el joc que volen preparat se diu Grup de Múric en valencià o equipo de futbito. Jo vols fer un parell de fotos i l'altre m'ho de dir si penseu que un grup de Múric en valencià o un equip de futbito. Vinga, va. Vale. Vinga. Jo no és primer. Tani Jaume, tu què penses? T'he vist que van entrar en patotes, eh? Primer de tot, dic que aquí hi ha un capellà. Hi ha un capellà aquí, I la darrera per una presó. Sí. No, tio. No sé, Ja diria equip de rugby. de reivindicació pels presos. Sí. Ja diria equip de rugby. Que ara fan concerts. Jo diria equip de futbito. Vale. Tu, Toni? Això són, què se diu? La gossa sorda. Sí, hombre. No. És broma. Això sí que és un equip de futbito de la presó de Sota Real. Campió de 2007-2008. De quina presó? Va, d'això. Això és el grup de música. M'agrada t'hai d'haver deixat la camisa perquè és el nom del grup, no? No, una cosa, en Joan Mateu ha deixat la camiseta del tio aquest que estava de l'esquerra perquè era d'Antifa i ja cantava massa. Era d'Antifa. Ja. Jo m'ho una pedrada, no ho sé. Has pencat? No, és la gossa sorda. Negada. Aquí encara no havia fet estragos. Tenen el nas tot condret. Bé, si mires de dalt a la dreta, és del mig, que pareix és de Malviviendo, el negro de Malviviendo. Canari de Malviviendo. S'ha fet un cameo. Vinga, veiem aquest. Encara vols denunciar, tio. Aquí hi ha trampa segur. Aquí tenen trampa. Aquí hi ha de trampa. Hi ha trampa, Toni, aquí hi ha trampa. Aquí hi ha trampa. No se te sabria d'aquí, però aquí hi ha trampa segur. Toni? Té com ser un equip del campanet. Alerta. Alerta, és vera. Molt alerta. Alerta. Duen sat anarquistes, eh? Ojo. Aquesta fa pinta d'anarco. Ojo. Jo jugaria trampa. Digues, juga tu. No. Jo diria, no sé qui som, però ja diria que no és equip de futbito. Tu, Toni, què dius? Grup valencià, m'ho tirant. Grup valencià, va, vinga. Què deis? Grup valencià. Sí. No, això és un narcoequipo d'estrany de la droga a Galícia. El Cambados. No m'he fet en fora? Campanet Galícia? Joder. El porter cobrava amb heroïna. Van arribar a jugar al Bernabéu. Fora broma. Ho podeu mirar. El Cambados va jugar al Bernabéu. El Cambados de Miñanco. L'entrenador l'ha posat en el cap al bar. Mític. Bé, i aquesta és de res. Això és zo, no? Exacte. Aquí no hi toca per fallo, no? No, aquests són els campions d'Estònia de Moscari del 2015.